Hola, aquamaníacs! Ja tornem a ser aquí per explicar-vos les curiositats d'un animal molt especial. Acompanyeu-me! Mireu que curiosos! Són axolots, uns amfibis que viuen en un llac d'aigua dolça de Mèxic. Aquí a l'Aquàrium de Barcelona en tenim fins i tot alguns que són albins. A diferència de la majoria d'amfibis, no passen per un procés de metamorfosi. És un animal que presenta neotènia. Això vol dir que quan són adults conserven alguna característica dels juvenils, com per exemple les brànquies, que són aquesta mena de plomes que té al cap per a poder respirar sota l'aigua. Us han agradat els axolots? Doncs que sapigueu que estan en greu perill d'extinció, ja que són, juntament amb altres animals, molt sensibles a la contaminació de l'aigua. I per això us donaré un consell. Si algun dia aneu a la muntanya o us banyeu en un riu, deixeu tot ben net i recollit per no fer malbé el seu hàbitat. Ens veiem al proper capítol i recordeu que us esperem amb les aletes ben obertes. Adéu, aquamaníacs!